Notícies d'Alacant, de la comarca de l'Alacantí. Les notícies del País Valencià i dels països catalans. Notícies del món sencer. L'Astral d'Alacant. Bon dia i salut. L'Ajuntament d'Alacant, presidit pel magnífic i poc honorable Lluís Bartala, alcalde de Motosserra, ha pres la decisió de llevar els puestos dels hippies de l'Esplanà. En contra d'aquesta decisió s'han produït protestes. A banda, demanen que l'alcalde complisca la seva promesa de reubicació. La protesta ha tingut un caràcter festiu, la típica mani embatucada, que no se sap si ho estan celebrant o estan protestant. Per la seva part, Lluís Bartala ha volgut recordar quines són les coses importants per a aquest ajuntament. A mi els veïns me la mollen molt, jo govern pasturistes. Declaracions sorprenents de l'alcalde Pandargo, que han alçat molta polsaera i causat rebombori. Pues sí, jo governe pasturistes i per rics que poden llogar cases i pels que volen tenir apartaments turístics i totes les coses. És que no sé de què vos sorpreneu, és que de veres, ja estava clar des del principi. Des del dia que vaig començar a ser alcalde gràcies a una trànsfuga, que estava clar tot això, si és que no sé de què vos sorpreneu. És que no tenim formet a la cambra de dalt, és que de veres. L'Ajuntament d'Alacant ha posat en marxa un sistema de bons per als desnonats. La gent que siga desnonada de sa casa ara tindrà 50 euros per a gastar-se en vales del Corte Inglés. En alguns casos rebran un premi especial per part de la policia municipal. I a Xixona, l'abocador de Brossa està ataquinat. Ja no hi cap ni un paper. Després d'haver rebut 64.000 tones de residus provinents de la Riuà de València. Segons mos han explicat, a Xixona, tros de pa i molt de xona. I a Campello, els campelleros demanen que el tramvia tinga una freqüència al manco de 15 minuts com si fos un servici normal. Senyoreta del Campello, si vols matar els lladres, poseu aigua a la serena i fulletes de baladre. I passant a un altre assunt, segons han informat l'Institut Nacional d'Estadística i la UNESCO, cada volta més gent, quan se'n va al camp, fan caca i se torquen en una pedra. Aquesta pràctica ancestral, que és executada per molts domingueros, ha alçat molta polsaera i causat protestes entre masovers i camperols. I seguim amb més notícies. Al País Valencià tot està preparat per a que les víctimes de la Riuà li demanen perdó al pobre Carlos Malson. El vilipendiat i pobret polític rebrà un acte en el qual, presidit pel cardenal Cañizares, les víctimes de la dana li demanaran perdó per haver fet coll de figa d'una forma tan inoportuna. Perdó, senyor Masson. Perdó per haver-me mort. Perdó, senyor Masson. Em sap greu. Em sap mal, senyor Masson. Perdó, Masson. I més coses. El govern de la fatxa Generalitat Valenciana
no aconsegueix cobrir el lloc vacant de director general d'emergències. Este senyor que veiem aquí, col·laborant en lo millor del periodisme, era l'anterior director general d'emergències. El Carlos Masson, que veges com s'usa els pantalons, diga, tira-li. Està pensant qui podria ser el moniato que acceptés eixe puesto. Un puesto que no vol ningú. I això que li ha preguntat als millors candidats possibles. I després de fer un gran treball de càsting, ningú dels candidats s'ha atrevit a acceptar el puesto. És que no vol ningú, che. És que ni per la morterada de diners que cobra el general Pampals. I al Principat, un acord entre Junts per Catalunya i el govern espanyol farà possible que la TV2 de Televisió Espanyola emeta íntegrament en català. Hola, sóc Eduard del Puntet. La meva filla, què li passa? Carolina del Puntet. És imbècil? És tota perduda? Què passa? És un tema cerebral que tenim? És neuronal o és que som imbècils només? Per què? Bé, està, no és la independència, però manco dona una rejava. I a les illes estan començant a donar-se-ne que tal volta el turisme no és un bon negoci. I cada volta en hi més gent que està cauen de sonar-se i comencen a donar-se-ne que això de que un país siga propietat dels turistes i no dels seus habitants és reciclar una dictadura. I d'allà als Pirineus, a la Catalunya ocupada per l'estat francès, el president Emmanuel Macron es planteja prohibir l'existència mateixa dels catalans. Després de l'èxit que ha tingut intentar prohibir-los parlar en català en les viles catalanes, als ajuntaments catalans, ara es planteja la brillant idea de prohibir-los existir. En Alacant no plou. No plou ni gota. Sí, que no plou. Ni gota. Bon dia, sóc el professor A. Brasit. Vull explicar-vos algunes coses importants sobre Alacant, la nostra ciutat. En Alacant estem molt cansats que mos gasteu sempre com a ase d'escalps, que vos dediqueu a tallar-mos el tratge i a estralejar de moratros. Aquí en Alacant, perquè vos n'entereu que no vos n'entereu, aquí hi ha més gent que xerra valencià, que cosentaina i ibi juntes, que cosentaina, ibi i alguna més les tres juntes. Escoltar el valencià, entendre el valencià i la més important, no demaneu perdó per parlar en valencià. Estes són les tres coses fonamentals. I la quarta és que quan vos veniu aquí sempre xerreu en castellà, tall de cabrons. Sempre clavant-vos en Alacant i clavant-vos en moratros. Aquí no xerra valencià ningú, no xerra valencià ningú. I després moratros, quan vos veniu aquí, sempre esteu xerrant en castellà. Alacant no és el vostre castellanòdrom. Alacant és una ciutat del País Valencià. Vinga, a fer punyetes. La manta al coll i el cabasser, on anirem? Al Postiguet. La manta al coll i el cabasser, on anirem al Postiguet. Arreando xipam-pum. Una volta passejava un guàrdia municipal, passejant-se per la plaça cap amunt
i cap avall. I la bragueta li faltava una manzaneta i un botó, per allí se li mostrava don Joaquín, el director. La manta al coll i el cabasser, on anirem? Al Postiguet. La manta al coll i el cabasser, on anirem al Postiguet. Arreando ximpam-pum, arreando ximpam-pum. Una volta quan tornava el tio Pep de l'Hort